Benvinguts, benvingudes a l'última entrega d'aquest videopodcast Veus de Cooperació, que és possible gràcies a UniAct i a l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. Avui parlem del paper de la cooperació al desenvolupament en l'era digital. Anomenem era digital a l'època que vivim, on la tecnologia i les eines multimèdia transformen el món a una velocitat absolutament grandiosa, així com la forma en la que ens relacionem uns i altres. Però ens preguntem avui com encaixa la cooperació al desenvolupament dins de tot aquest marc, de tota aquesta velocitat. Ho relacionarem també inclús amb la intel·ligència artificial. Està trucant a la porta. Què passa amb aquest tipus d'intel·ligència? Ens ajuda? No ens ajuda? Ens dificulta? Per respondre a aquestes preguntes, evidentment, doncs, tenim amb nosaltres dues persones que han vingut avui a ajudar-nos a posar veu a aquest mosaic de respostes possibles sobre el paper de la comunicació al desenvolupament en l'era digital. Elles són l'Eva Vidal i la Blanca Álvarez. Benvingudes. Hola, moltes gràcies. Gràcies, bon dia. Doncs l'Eva és delegada del rector adjunta al Vicerrectorat de Responsabilitat Social i Igualtat a la Universitat Politècnica de Catalunya i és també exdirectora del Centre de Cooperació al Desenvolupament de la UPC, doctora enginyera de Telecomunicacions per la UPC també i professora titular del Departament d'Enginyeria Electrònica. És docent a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, sí, de Telecomunicació de Barcelona i també a l'Institut Universitari de Recerca en Ciència i Tecnologies de la Sostenibilitat. Coordina i imparteix assignatures d'electrònica analògica i de sostenibilitat ètica. Déu-n'hi-do, Eva, quin currículum relacionat amb les noves tecnologies, de les quals avui parlarem enfocant-ho una mica en cooperació i en cooperació al desenvolupament. I la Blanca Álvarez, ets coordinadora de l'equip de projectes educatius de Drac Màgic, comunicòloga, experta en pedagogia de la imatge i coeducació, i tens experiència també en projectes que vinculen el cinema, la justícia global i els drets humans per públics joves i adults. Formes part de Drac Màgic, una cooperativa mítica fundada l'any 1971 a Barcelona i que es dedica a la producció, distribució i exhibició audiovisual amb un enfocament especial en la promoció de la cultura audiovisual i l'educació mediàtica. Drac Màgic, de fet, és coneguda per la seva dedicació a la diversitat cultural i de gènere en els mitjans de comunicació. Déu-n'hi-do, Blanca Álvarez, que no Alba. Doncs benvingudes les dues a aquest podcast on intentem posar llum a un tema tan complex, tan divers i tan extens com són les noves tecnologies, no? La primera pregunta que llenço a l'aire és justament com encaixa la virtualitat, les TIC, la tecnologia multimèdia, internet també, en el que avui entenem com a cooperació al desenvolupament o justícia global, sí? Quin paper poden jugar? I algun exemple que ens puguis explicar, Eva? Doncs sí, les tecnologies de la informació i comunicació, el que has dit, les TIC, que engloba tots aquests exemples, estan a tot arreu. Són les tecnologies d'aquest segle, del segle XXI. Per tant, encaixen totalment en qualsevol projecte que fem, en qualsevol col·laboració, en la nostra vida de cada dia i, per tant, en la cooperació, en la col·laboració en els altres. Podria donar-te molts exemples, però estan des de el més important que considero, no? L'accés al coneixement, l'accés a la informació i a la formació. I en aquest sentit, les TIC són molt importants. Després ja veurem més endavant coses en negatiu. Però també el contacte social, la possibilitat de treballar a distància, la possibilitat de tenir inclús una banca, de compartir aquests llaços socials, de comunicar-nos, etcètera, a part
de què són les tecnologies en les que funciona el nostre món, i si no, feu una repassada de tot el que heu fet aquest matí, des que us heu aixecat fins que us anireu a dormir, i com les TIC estan a tot arreu, i gairebé ni les percebem, perquè les donem per percebudes, no? Estan incloses en la nostra vida de manera natural. I també per ajudar-nos a conèixer i a l'imaginari, com ara ens explicarà la Blanca. La Blanca, com encaixen totes aquestes eines dins del món de la cooperació al desenvolupament, per exemple? Sí, jo comentava una mica que explicaré sempre, o les intervencions les faré en relació a la perspectiva que porten les imatges i el cinema i l'audiovisual en general, perquè és des d'aquest lloc d'expertesa que ho treballem a Drac Màgic i en els projectes que ho tractem. I, per tant, si afegim en aquesta pregunta que fèieu, no?, o que ens feies, Marta, no?, de com ajuden les imatges en relació a aquesta virtualitat o aquestes TIC o aquesta tecnologia multimèdia, doncs la resposta així clara és sí, les imatges contribueixen, sens dubte, però primer s'ha d'entendre, no?, que contribueixen en tant que ocupen un lloc molt central, no?, en el nostre imaginari, especialment en el nostre sistema de producció de sentit com a societat occidental, i que li dona molta relació a la imatge és equivalent a la possibilitat de veure-hi i de veure-hi, per tant, de la possibilitat de dotar de veritat i de tenir accessos, no?, a diferents realitats. Llavors, filant una mica, i ara m'extendré una mica més, però si entenem que passen diferents realitats i la cooperació és un exercici que sempre és en relació a una situació concreta, unes persones concretes, no?, unes entitats concretes, doncs les imatges poden ser favorables per conèixer o per donar a conèixer certes realitats, això sí, i que moltes vegades està posat el focus, no?, en aquesta gran producció massiva d'imatges, en aquesta era que vivim, on és constant, no?, també pensant en això que deies, des que ens llevem fins que anem a dormir, el consum d'imatges és increïble, no?, i moltes vegades ni ens n'adonem. Doncs el que fem nosaltres és intentar com dotar de sentit crític aquesta mirada per estar una mica al cas de què vol dir aquestes imatges que ens bombardegen contínuament, moltes vegades ni les decodifiquem, simplement les consumim, i que hi ha un relat molt associat a la manipulació, no? La gent ara pensa en imatges i de seguida hi ha aquesta preocupació de les fake news i com detectar les imatges falses, i llavors nosaltres volem desplaçar una mica al centre això, perquè és una cosa important, sens dubte, però és més interessant pensar que és un model en el canvi de producció de sentit de la societat en la que vivim, no? Hi ha una filòsofa que ens agrada molt citar, que és l'Andrea Soto Calderón, que ella parla de com s'han de pensar els llocs articuladors que té la imatge, no?, per entendre els processos de globalització, d'expansió del capitalisme, i pels quals hem tingut un rol fonamental les imatges. I aquí, des d'aquest lloc, podem entendre el món, amb totes les seves complexitats geopolítiques, polítiques, d'indústries culturals. Tot el que està passant està mediat en la nostra societat occidental per les imatges. Eva, no sé si ens pots explicar també una mica com ha canviat també la cooperació al desenvolupament amb l'arribada per la porta gran de l'era digital. Ha canviat de moltes maneres, però jo diria que la principal és en quant a les expectatives. Vale? En quant a veure el que creus que pots arribar a fer o el que podries arribar a fer i ho compares en el que tens. Aquesta seria una d'elles, no? Aquest imaginari ha fet molt mal i molt bé, totes dues. No voldria explicar només casos dolents, i si ho faig me'n corregiu i afegirem també els bons, però, per exemple, l'època en què les xarxes socials mostraven i mostren encara un món idíl·lic, no? Un model idíl·lic en què ens fem la foto i la publiquem a una xarxa social quan estem passejant tranquil·lament, quan tot és bonic i la foto és perfecta i la imatge és perfecta i la nostra cara és perfecta, i ensenyem només aquesta part, no? No ensenyem l'altra, la de patiment, la de no arribar a final de mes, la de... moltes, no vull fer llistat de coses dolentes. Totes aquestes no. I aquest imaginari va a altres parts del món, va a altres llocs, clar, i tu ho compares i penses que aquell món és perfecte, anem cap allà, no? Anem cap allà perquè aquí tot és, com deien a l'època passada, ara m'ha vingut allò que deia una amiga, no? Aquí, tot
és el país imaginari fantàstic, el país dels blancs, en què tot es fa i tothom és metge i és enginyer i tot és, no? I la gent és tota superguapa i menjant superbé, i aquest imaginari també està fent molt de mal. Vale? Aquest és una part. Després està l'altra part, totes les coses bones que poden fer i que ha canviat. Ha canviat perquè podem fer una millor logística, aquí i arreu. No? Podem, com després parlarem de projectes en escoles, pot arribar a donar educació d'una millor manera en quant efectiva i eficàcia i en accés a moltes coses. Pot ajudar a la salut, perquè a través de les TIC podem formar-nos, podem informar, podem tenir accés a moltes coses, inclús, com veurem en un exemple, de gestió. És a dir, en els pilars bàsics del que és ser humà, doncs també ens ajuda molt, no? Perquè ens ajuda a tenir més formació, més informació, més accés a moltes coses que ens poden ajudar, no? La Blanca, jo no sé, a nivell d'imatge, també si podem fer aquest recorregut de com ha canviat dins del món de la cooperació, doncs diguem que hi havia una mirada, unes imatges que ens ajudaven a sensibilitzar-nos d'una certa forma. Ara n'hi ha unes altres, hi ha unes altres estratègies, potser. Tinc dubtes de si han canviat tant les estratègies. Potser no. O sigui, que també està bé si no han canviat gaire, eh? Segur que hi ha coses que han canviat i que és favorable, perquè, a més, crec que parlar de cooperació també implica parlar de quin tipus de cooperació i entendre la cooperació des d'un lloc, una ètica concreta, no? Tot això no hi vull entrar directament perquè em vull quedar en el marc de les imatges, però per aterrar una mica la pregunta que em fas, si nosaltres preguntem, per exemple, a la ciutadania, joves o adults, és indistint. Probablement més adults, perquè els joves amb prou feines saben què és la cooperació, d'això també ja en parlarem. Però bueno, quin és l'imaginari que tenen de la cooperació? Moltes vegades encara, en termes d'imatges, si tu fas escollir una imatge, segurament estaran escollint o t'estaran proposant un tipus d'imatges que vinculen molt, en part, el que estaves dient, no? Una diferència molt gran respecte a quines són les expectatives de la bona vida, que és la nostra vida, la vida occidental blanca, no? Com amb els seus privilegis, i per tant, si no estàs en aquest espai de vida, quines són les teves expectatives? I per això moltes vegades aquestes imatges que potser ens venen al cap de com han sigut campanyes de promoció d'ONGs o d'entitats diverses al llarg del temps, potser ja no ho fan, però que les han fet sobre representar els infants en situacions de pobresa, de malnutrició, al final utilitzar uns cossos concrets que sí que estan disponibles en termes de viure aquesta no bona vida, que nosaltres entenem que no és per això, perquè no tenim accés a recursos, accés a educació, accés a menjar, als drets bàsics, i això que en teoria algú podria dir, però estàs ensenyant la seva realitat, estem veient des de fa un temps en tota la crítica de construcció d'aquestes imatges, és que hi ha un significat implícit aquí, no? Tu estàs fent servir... O sigui, quins són els cossos que es poden mostrar violentats, vulnerables, i amb tot això és inevitable comparar-ho ara amb el que està passant a la Franja de Gaza, no? O sigui, quins són els cossos que ens podem permetre veure mutilats, malnutrits, i quins són els cossos que no, no? Ens poden ajudar en les noves tecnologies, la imatge també, a canviar aquest imaginari i potser ajudar-nos a fer els clics necessaris per instaurar-nos en un món de la cooperació una mica més menys eurocèntric? O sigui, jo crec que sí, tant que poden, però no crec que ens puguin les eines de generació d'imatges, sinó crec que el que toca és una formació de les persones o de les persones que estiguin davant d'aquestes campanyes de comunicació. O sigui, al final té a veure amb una formació, no sé si dir en antiracisme directament, però bueno, se m'acudiria que això segur que aniria bé de base perquè per aquesta mirada potser no l'esbiaixada que tenim, no? Sobre com es representa aquesta alteritat. Llavors jo crec que el problema en si no són els mecanismes de producció de la imatge, a nivell tècnic és meravellós que tu puguis fer fotos, accedir amb intel·ligència artificial o amb drons a afirmar realitats concretes, però
però la qüestió és quin és l'ús que se'n fa, no?, d'aquestes imatges i aquest punt de vista que hi ha al darrere de la creació d'imatges, a què respon, no? Qui es posa en el centre d'aquestes imatges, qui no, no? Qui sempre està en el centre, perquè utilitzem cossos de dones i d'infants sempre, quan volem parlar d'una campanya, ho dic pensant en el metro o en el tren, no? Com campanyes de certes entitats que sempre utilitzen, no?, certs cossos i no utilitzen d'altres, i això ho podem veure aquí, però també a l'hora de parlar de les guerres, no? Quines són les víctimes ideals, i dic ideals entre cometes perquè, òbviament, és molt complexa, però que ens faran interpel·lar la nostra empatia com a món en què nosaltres no volem veure això. I com ens hi relacionem des de la culpa, probablement, també, no? Intentàvem també desglossar una mica els beneficis de l'ús d'aquestes tecnologies i crec que, Eva, aquí ens pots aportar també una mica de llum, no?, de com tots els beneficis de l'era digital es poden posar al servei d'aquesta cooperació amb aquest punt de vista una mica més horitzontal, per dir-ho d'alguna manera. Sí, de col·laboració i cooperació. El que fem des de la Universitat Politècnica de Catalunya és portar el coneixement i compartir aquest coneixement en diversos llocs del món, no? Allà on el nostre coneixement pot ser vàlid, nosaltres ens apropem i intentem que sigui aquest treball d'aprofitar el coneixement que tenim i les eines que tenim per millorar la vida de la gent, que i a la fi és el que volem tots, no? Una bona vida i en aquest sentit. Llavors nosaltres, que som especialistes en ciència, en enginyeria, en arquitectura, el que fem és contribuir allà a donar un cop de mà en el sentit literal de la paraula, de portar els nostres coneixements i les nostres mans per col·laborar en la construcció de certa tecnologia que ens permet fer una vida bona. En concret, jo treballo molt en l'Associació d'Universitats per la Cooperació, la que s'anomena AUCOP, que portem ja molts anys treballant, i aquests, la majoria, són enginyers, seran futurs enginyers i enginyeres de TIC, i el que fem és, en l'època que no tenim classes, anem a fer un projecte. Igual que faries les pràctiques, que les faries en una empresa aquí, en comptes de fer-les en una empresa que pots anar al metro, fem en un lloc que està més lluny. I fem projectes, sobretot, d'educació i de salut, no? D'educació també per ajudar a construir aquestes imatges, a ajudar a informar, a formar-se, a poder crear valor en el lloc on estàs, a poder tenir... perquè ara podríem explicar molt de... En el meu cap està sempre Àfrica, que és on faig la majoria dels projectes, però podríem parlar de per què està així, no? Perquè acabem tenint aquestes imatges i què ha causat tot això, però és la realitat que hi ha i el que fem nosaltres és de col·laborar, de cooperar per fer escoles on pugui haver un accés a internet o una intranet local on puguem tenir una Wikipedia. Imagineu-vos ara mateix, tots els que esteu escoltant i sou estudiants, no poder consultar internet cada vegada que teniu un dubte o voleu saber una cosa, no? No tenir accés a la Wikipedia, no tenir accés a vídeos de YouTube que us expliquen tot això, no tenir res de tot això. Nosaltres intentem que els nens i les nenes d'altres parts del món també tinguin aquesta possibilitat. I també en l'àmbit de la salut. Imagineu un metge o una metgessa, un personal sanitari, no podent accedir a fer una consulta, a parlar amb un company, a passar una radiografia a algú que té més experiència, a tenir una logística de l'hospital per saber quantes persones en concret han evolucionat, no sé, temes de malària, no? Hi ha hagut una evolució, no? No tenia aquests registres, aquests Excels que li diem ja, la paraula Excel s'ha convertit en cultura popular, no? Doncs totes aquestes coses tan senzilles i que nosaltres les donem aquí per fetes, per normals, poder-les portar a un altre lloc. I això té una doble... Continuo xerrant aquí des de la universitat. És que a més m'interessa molt això dels joves, que els vinculeu en aquest tipus de projectes, que en realitat poden canviar la vida de la persona que està anant allà i, evidentment, dels que estan vivint en aquestes zones de l'Àfrica on vosaltres treballeu. És un intercanvi
recíproc. Molt, molt. I que ajuda molt, perquè després aquests nois i noies que ho han fet durant la seva època d'estudiant tornen, i aquí són uns professionals que prenen decisions en les empreses del nord global, no? Clar, segurament aquest coneixement en primera persona fa canviar l'imaginari de la persona en qüestió que va cap a aquest sud global, sí? Amb unes intencions que ara mateix doncs, no comentarem, però que a nivell d'imaginari, a nivell d'imatge, doncs, també ha accedit a un món que li era molt llunyà. De fet, Blanca, tu que treballes en cinema, no? A través del cinema podem sensibilitzar i molt a les persones que estan rebent aquella informació a través d'aquest mitjà. Com podem apropar la cooperació a través del cinema, sobretot a les persones més joves, potser? Sí, primer és important assenyalar que es va fer una enquesta ara fa un parell d'anys. L'Agència Catalana en concret va presentar els resultats d'una enquesta en relació a quin era el coneixement que tenia la població catalana, tant adulta com jove, sobre el concepte de cooperació, per decidir, en tot cas, ho diré una mica així malament, però si seguien destinant diners o com seguien destinant aquests diners. I la sorpresa una mica va ser, bueno, no sé si era sorpresa o no sé si s'ho esperaven, però que hi ha un percentatge molt elevat de la població jove que desconeix què vol dir cooperació. O sigui, la gent, crec que així com durant molts anys hi ha hagut, inclús podem parlar de certs colors associats a la cooperació, colors literals, d'aquelles entitats o d'aquelles empreses que s'hi han dedicat, dels anys 70, als anys 80, als anys 90, hi ha hagut en el canvi, en el relleu generacional, hi ha hagut una pèrdua d'entendre què significa la cooperació i què significa també, llavors, de rebot, la justícia global, no? Llavors, el nostre primer repte quan anem a les aules o quan programem cinema o dinamitzem espais amb infants i joves en relació a la justícia global i en concret a la cooperació, és emmarcar una mica com ho fem això, què és la cooperació, no? El que passa que és veritat que si comencem a explicar, i per tant no ho fem, què és la cooperació d'entrada en una aula, moltes vegades, clar, trobarem que hi ha joves i infants que tenen unes situacions, no? Treballem nosaltres amb instituts públics, sobretot, i amb centres educatius públics, que estan vivint unes situacions complexes en els seus entorns, en els seus barris, no? En una ciutat doncs, que expulsa a la gent de casa, que hi ha qüestions de racisme dins de l'escola, de l'institut, són qüestions estructurals greus, llavors ens trobem una mica amb el repte, de vegades, com planteges a certs sectors de la població que hi ha una cosa per la qual és important destinar-hi diners o preocupar-nos o conèixer, quan després sents que les teves pròpies necessitats, en ocasions, no tothom, òbviament, però hi ha una part de la població que li passa, no estan sent ateses, no? I, per tant, com ho fem davant d'aquest repte per no entrar, diguem, amb el peu? El que utilitzem nosaltres és el cinema i, en concret, doncs, curtmetratges o fragments de llargmetratges per intentar desplaçar una mica el focus de la cooperació sí o no, en quins termes, ètica, no ètica, aquí, allà, en el nord, al sud, la vostra, la seva, marxem d'aquí per anar, doncs, expliquem una realitat o passem un fragment d'una pel·lícula, un curt, que ens explica una realitat i que sempre intentem, això sí, en la programació, promoure aquella cinematografia que està feta des d'aquesta primera persona, que em sembla important, perquè al final que les realitats que ens són alienes geogràficament no ens l'expliqui gent aliena geogràficament amb tota la complexitat que això implica i sí que fem exercicis de programació en base a, o intentem, en la seva majoria, a que tinguin una mirada que sigui propera, no?, allò que s'està explicant, perquè al final qui millor et podrà explicar algú que és ben bé havent viscut, no?, marcs culturals concrets, doncs el que està passant en certes zones. Passem a la secció La teva veu, si us sembla. Escoltem les dues preguntes que ens han enviat des de les universitats que formen part d'aquesta xarxa UniAct i les respondrem de seguida amb la vostra ajuda. Hola, sóc en David, graduat en la Universitat de Lleida, i m'agradaria preguntar si creieu que la intel·ligència artificial es podrà utilitzar en cooperació. Com ho imagineu? Moltes gràcies.
Clar, Eva, no sé si tu ens podries respondre a aquesta pregunta. Com la intel·ligència artificial es podrà utilitzar en cooperació? Com t'ho imagines? De fet, potser ja s'està utilitzant. S'està utilitzant, com estem utilitzant a tot arreu, gairebé sense adonar-nos. És cert que ara hi ha un boom des que va sortir la intel·ligència artificial que es diu generativa, allò que coneixeu com el Gemini i el ChatGPT, però de fet la intel·ligència artificial ja fa molt de temps que la utilitzem, per exemple, en els recomanadors de les xarxes socials. El que jo miro a la meva xarxa social, el que veig és diferent del que veieu vosaltres, i tots aquests processos ja tenen en compte la persona en concret, el coneixement concret, i es podrà utilitzar molt bé i en molts sentits, com a tot arreu. Jo sempre poso el focus en educació i en salut, i aquí ens servirà molt, ens servirà moltíssim, no? Ens ajudarà molt a créixer. També en molts àmbits de feina que potser són repetitius i ens donen una millor logística i una manera millor i més eficient i eficaç de fer les coses, tindrà tota una sèrie d'aplicacions superbones aquí i arreu. Per tant, sí, tindran i es podran utilitzar en cooperació. I també tindran aplicacions, usos, dissenys, perquè l'ètica no hauria d'estar només en l'ús, sinó per què s'han creat i com s'han creat i quines intencions tenien i com han devingut una altra cosa diferent de la que havíem pensat al principi, no? I el que més em preocupa és el de la manipulació, en aquesta construcció d'imaginaris, seleccionant-nos, per lligar el que parla la Blanca, no? Les imatges concretes que tu concretament vas a veure, les imatges concretes que tu concretament t'impactaran, hi ha una altra no, els diferents grups, aquesta era la que vivim, en la que ens ha separat tant, no? I ens és quasi impossible tenir una conversa amb algú que vota un partit diferent o que té un partit diferent, perquè viu una realitat diferent. Interessant aquest tema de la intel·ligència artificial. Tenim una altra pregunta. Hola, què tal? Som la Cati, som estudiant de Sant UOC, del grau de Psicologia. I el que m'agradaria és que me recomanéssiu 3 pel·lícules que m'ajudin a conèixer bé què és cooperació al desenvolupament. Moltes gràcies. Doncs aquesta pregunta és directament, jo crec que per la Blanca, aquesta recomanació de 3 pel·lícules per entendre bé què és la cooperació per la justícia global. De fet, tu ho apuntaves abans una miqueta, no? que falta la creació d'aquests imaginaris per entendre què és cooperació. No? 3 pel·lícules. Sí, per atendre una mica situacions que la cooperació està tractant o que volem que hi posin els focus. Nosaltres hem centrat una programació per joves, de fet amb l'agència, un programa que es diu Imaginaris Revoltats, i llavors vull fer menció en concret d'alguna de les propostes que hem programat per joves. Un film es diu Hummingbirds, que és de Sílvia del Carmen Castaños i Estefanía Beba Contreras, que són 2 cineastes que alhora són les protagonistes de la pel·lícula i ens expliquen una mica de manera molt subtil i des d'una mirada de jove, i crec que aquesta és una part interessant, què significa viure en un territori fronterer com és la frontera entre Mèxic i Estats Units, sent persones xicanes que han crescut en aquesta també identitat complexa. Després, una mica en la línia, també una producció d'aquí per anar també a les cineastes i als cineastes d'aquí. Idrissa, crònica d'una mort qualsevol, de Xavier Artigas i Chapo Ortega, que és una pel·lícula, un documental que ja té uns anys, que ens explica una mica el cas dels CIES, dels Centres d'Internament d'Estrangers, fent un recorregut amb el cos d'Idrissa, aquest jove que va morir en circumstàncies desconegudes la nit de Reis de fa uns anys, i com es responsabilitza l'Estat, i l'Estat encara a dia d'avui no se n'ha fet càrrec, i no ha tornat els comptes a la família, ni tan sols s'ha encarregat de la repatriació del cos d'aquests joves. Al final els CIE són presons per persones que estan migrant, i llavors sí que ens permet entendre des d'un lloc local les fronteres també les tenim aquí, i aquí és un concepte molt ampli, però a la zona franca hi ha un CIE, amb un mòdul de dones, llavors les violències aquí masclistes creuen també amb les qüestions racistes i classistes, es torna complexa. I després, per posar una altra pel·lícula que té també joves en el centre i que funciona molt bé, és Espero tua revolta, de la directora brasilenya Lisa Capai. És una pel·lícula que
que potser la situem més en el que poden fer els joves i les joves des d'aquest ens estan vulnerant certs drets i no volem que això sigui així. És una pel·lícula que narra una mica l'ocupació d'escoles per part de milers de joves al Brasil l'any 2013 i consecutivament arrel de la retallada de polítiques en educació pel govern de Bolsonaro o previ al de Bolsonaro, però que s'estava dretitzant d'alguna manera i que, per tant, implicava molt en la classe treballadora i, en concret, què els hi passava als joves negres, no? I barreja amb tot de qüestions en relació a aquesta agència, no? Que els joves, i que nosaltres esperem que els joves i les joves en algun moment puguin prendre per dir, no, és que aquesta qüestió també ens implica, no? Eva, em comentaves alguna cosa que no he entès? M'ho has escrit en un paper, és molt divertit. Digue'm. Paper, sí, perdó. És que al començar la Blanca a explicar les pel·lícules ha anomenat la primera, que es diu Hummingbirds, que és colibrí, no? És aquesta? No. I llavors m'he recordat d'un conte que expliquem i que explico a UCOP i que en certa manera és UCOP és l'associació de cooperants, no? Aquests estudiantes universitaris que treballem en cooperació i si em permets l'explico el conte perquè serà una manera com... És molt curtet, perquè va d'un gran incendi que va haver a una selva, un gran incendi. Podeu imaginar aquest bosc o aquesta selva o aquesta sabana que s'està cremant literalment i on de tots els animals surten despavorits, pates, ajudeu-me, no? Tots surten corrents, però hi ha un petit colibrí que un tigre veu passar en sentit contrari, que veu passar cap al foc, i el torna a avançar i el torna a veure passar cap al foc, i el torna a avançar i el torna a veure passar cap al foc. I aquest tigre agafa i el para, i diu, què fas? I el colibrí li explica, doncs estic anant al llac, agafo aigua en el meu bec i torno cap al foc. I l'altre li diu, però tu estàs boig, tu ja saps que tu sol no apagaràs el foc. I ell li contesta, doncs, ja ho sé, però jo faig la meva part. Interessant, Molt bona reflexió. És una miqueta la manera en la que des del poquet que podem fer des de la universitat, en aquests projectes petits, ens ho plantegem. Què us sembla si encarem una mica el futur de la cooperació i el desenvolupament en l'era digital, no? Propostes, idees, inspiracions que puguem anar recollint per les persones que ens estan escoltant. Eva. Endavant. A veure, futur, no és fàcil, vull dir, fer propostes per aquest futur que ens imaginem dins la cooperació. Que vols? Un futur optimista? Vull un futur... Un futur... Vull un futur real. Un futur real. O sigui, no el que voldries, el de peus a terra, no el que voldríem que poguessin dir, no? Parlant d'universitats, a vegades els meus estudiants em diuen, bueno, però fer un treball fi de grau, un treball fi de màster en cooperació, és un treball fi de grau, un treball fi de màster, això m'ho acceptaran, no? Doncs un futur en què aquesta pregunta no calgui fer-la, sinó que fer un projecte aquí, o a Alemanya, o a Etiòpia, o sigui, fer un projecte, no? I puguem dir-ho des de la tranquil·litat i no hi hagi dubtes. Aquest és el punt que m'agradaria. En quant a futur, com veig, últimament no sóc gaire optimista, i mira que de mena ho soc, no? I veia aquest punt en el que aquesta frase ja desaparegués i aquest dubte desaparegués i puguem fer projectes d'enginyeria arreu i el meu visat per entrar a Etiòpia costés el mateix que el visat d'un etíop per entrar a Barcelona, no? A Espanya. Aquest món que imagino de que tots som iguals en molts aspectes, el veig cada vegada més lluny, com ha anat, com està anant. I crec molt en les tecnologies, a pesar de lo dolent que hem parlat, i crec molt en l'ús que les persones li poden donar. Hem parlat de manipulació a través de les xarxes socials, però també com les xarxes socials, aquí hem estat poc, poden fer aquesta denúncia, aquesta relació, posar-nos en el mapa. Hem parlat d'atacs de les grans empreses i els grans governs, però també les tecnologies ens permet organitzar-nos, ens permeten formar-nos, ens permeten tenir informació, no? Ens permeten donar valor a allò que estan fent. Jo veig un aspecte positiu i ens esforçarem les universitats per formar professionals
que allà on hem identificat aquestes errades les puguin corregir, no? I fer una millor tecnologia de les TIC per tothom. Blanca, com dibuixes aquests futurs? Doncs jo m'imagino, si posats a fer volar una mica i des del desig, una vivència més col·lectiva i més comunitària d'aquestes preocupacions que deixin de ser preocupacions individuals de certes persones o de moltes que ja ho són i que bé que ho siguin, però que puguin ser de més i que com el cinema pugui contribuir també en aquest com a element de sensibilització. I volia posar, per tancar, un exemple d'una pel·lícula que és molt interessant, que es diu 489 anys, de la cineasta Ha-Yoon Kwon, que és una animació que reconstrueix una zona desmilitaritzada entre les dues Corees, entre la del nord i la del sud. És una zona que no és accessible a peu, està plena de mines, és dels llocs més perillosos del món, i llavors ella, arrel de la veu en off d'un soldat que ha estat en aquesta zona controlant, no?, que no hi hagi traspassos de soldats, el que ha fet és utilitzar la realitat virtual i la intel·ligència artificial per imaginar i literalment utilitzant el concepte d'imaginació com aquell espai per poder existir i crear un món fantasiós increïble que combina, per una banda, un territori minat amb l'exuberància de les flors i la vegetació que creix en un lloc on, com que no hi ha, d'alguna manera, entre moltes cometes, la petjada de l'home, doncs ens permet aquest paisatge imaginat abordar realitats geopolítiques que tenen a veure amb una divisió peninsular, però també amb les violències que operen en aquest territori. Llavors m'agradaria tancar una mica amb... També és una activista palestina que crec que és molt important mencionar, la Raya Ziada, que ella deia no ens podem permetre el luxe de no imaginar una Palestina lliure, no? Llavors, intentar pensar que la imaginació és un exercici de potencial, no és que sigui possible, és que és indispensable, no? I com el cinema, també, a través de la creació de ficcions, ens permeti generar aquest marc d'allò que és indispensable perquè, com deies, no, les vides siguin possibles per tothom, no només per a alguna part. Anem als objectes trobats, aquesta secció on us hem demanat que porteu objectes simbòlics que ens donin pistes d'aquests petits clics que heu fet al llarg de la vida, no? En el cas de l'Eva ens has portat unes fotografies i en el cas de la Blanca un petit curt, sí? M'agradaria, Eva, que ens expliquessis, que ens descrivissis aquestes fotografies i per què les has triat com a objecte trobat, com a objecte important per tu, que t'ha fet fer algun clic en la teva trajectòria. Us he portat les fotografies perquè portar-vos la caixa plena d'expedients no era possible. Plena d'expedients, Sí, de registres mèdics en un hospital. Mira, fa uns anys, la Gisela, que era l'estudianta que estava en aquell moment, em va trucar via WhatsApp, veieu que bé les tecnologies TIC, no?, per poder-te trucar encara que estiguis en un altre país molt llunyà. Eva, en aquesta imperiositat, no?, que té el jovent de resoldre. Eva, em deia, mira què ha passat, tenim aquest nen que hem estat acompanyant, que porta 3 dies vomitant, la seva mare el va portar el primer dia, l'ha portat el segon dia, l'ha portat el tercer dia, això ja li va passar fa un mes, ja li va passar fa 2 mesos, i en l'hospital ens diuen que no, l'estan tractant des de zero cada vegada. No? I llavors he pogut veure on tenen els expedients i, clar, ara ho entenc, perquè la mare diu que sí que l'ha portat i els de l'hospital li diuen que no. És impossible trobar l'expedient. Hem de solucionar-ho. I em deia, no?, que en aquesta ímpetu que té el jovent, això ho hem de solucionar, perquè podem fer, i aquí hi ha totes les eines TIC que tenim, i a les fotografies ho veureu en diversos hospitals de Ghana, de Sierra Leone i d'Etiòpia. Us he enviat on es repetia allò, no? Repetia caixes plenes i plenes d'expedients en què és difícil portar un seguiment, que no trobes a l'expedient, que sí, els directors dels hospitals en els que treballen dient-nos és que, clar, no puc fer ni una estadística, no sé si han pujat, si han baixat, sí que anem a fer a mà i més o menys portem un compte a mà, però no puc veure més enllà, no puc fer prediccions, no puc... Tot allò que ara nosaltres de logística hospitalària veríem d'una manera tan normal, doncs com està.
Molt impactant aquesta fotografia dels expedients infinits que hi ha en aquesta sala que ens mostres amb la teva fotografia, Eva, amb el teu objecte. La Blanca ens ha portat un tràiler. Endavant, explica'ns. Sí, he escollit el tràiler d'Or Vermell, que és un curt de la cineasta Carme Gomila, que ella ja porta trajectòria explicant, no?, amb un curt que va fer amb les Kellys fa uns anys, que es diu Organizar lo Impossible, doncs que ja està, no?, com encarada cap a qüestions que ella creu com d'ordre social important, i aquí el que fa és parlar una mica de la complexitat de la situació de les dones que migren i del fenomen de migració circular que passa entre el Marroc i Espanya, amb acords, no?, que estan sabuts per tothom, en què prenen dones que són de classe baixa, no?, dones marroquines que molt probablement tenen fills, per tant que han de tornar al seu país, llavors utilitzen com aquests cossos de les dones per collir maduixa durant la temporada de recol·lecció de maduixes a Huelva i a tota la zona del sud d'Espanya, no? I llavors el curt explica una mica quina és la complexitat que presenta aquesta situació on aquestes dones pateixen violències per ser dones, però també per ser racialitzades, no?, per ser de classe baixa, i una mica el fa complex en el sentit de que no es limita al que denuncia el curt, que és pensar que aquesta notícia de vulneracions de drets flagrants surt en els nostres mitjans quan se sap que elles es manifesten per vulneració en relació a drets sexuals, perquè hi ha violacions que apareixen. No només això, sinó també el propi fet d'aquest sistema de circulació migratori que està entès i pactat pels propis governs formen part d'aquesta decisió, no? I de quina manera nosaltres, com a societat que consumeix les maduixes de Huelva, formem part d'alguna manera, no? I per tant, és un curt que convida a pensar que sí, que són complexes les qüestions que barregen nord i sud global, però que en última instància també tenim una responsabilitat. I de quina manera també les TIC són les que ens permeten veure les primeres imatges de les manifestacions quan elles s'organitzen, cansades del que s'està passant, es graven i surten al carrer, no? I aquestes imatges es difonen i comencen a saltar, i aquí sembla que es comença a destapar, no? També em sembla interessant que sense els mòbils elles no s'haguessin gravat, i si no s'haguessin gravat, qui sap si haguessin pogut arribar a tenir aquest coneixement i, per tant, rascar una mica sobre com ens col·loquem, no? És un curt que recomano molt i que nosaltres projectem amb joves també i amb adults, i que funciona molt bé. Doncs posem-li play, Or Vermell. Hi ha una casa on les dones ploren, enmig del no-res, lluny de la ciutat. La casa de les dones que ploren és al mig d'un laberint de centenars d'hivernacles. Hivernacles amb milions de maduixes i solcs fangosos. 300.000 tonelades de maduixes surten del camp en caixes. Passen fronteres. Les caixes van al súper. Del súper a la mà, de la mà a la boca, i t'has menjat el sistema en estat pur. Me l'he menjat? Què m'he menjat? Mentre, a Huelva, la casa de les dones que ploren ha explotat perquè elles han cridat. Ha esclatat perquè elles han cridat. La casa de les dones que ploren ha rebentat, s'ha desbordat perquè elles han cridat. Doncs fins aquí el podcast d'avui. És l'últim podcast d'aquesta entrega de 5 episodis. Moltíssimes gràcies a les dues per haver vingut aquí. Blanca, Eva, de veritat que això de les noves tecnologies té tantes vessants, tantes parts positives i tantes parts no tan bones que costa de fer-ne un panorama acotat amb el temps que tenim, però crec que ho hem aconseguit fer una bona radiografia, un bon mix de veus polièdriques sobre la qüestió. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I a les persones que ens esteu veient des de casa vostra, a través de les xarxes de les universitats de les que formeu part, que sapigueu que podeu veure'ns i reveure'ns i escoltar-nos en aquest videopodcast, Veus de Cooperació,
quan vulgueu. Sabeu que estarem aquí a les xarxes. De moment no tenim data de caducitat, per tant podeu posar play tantes vegades com vulgueu. Ha estat un plaer poder fer aquest podcast, aquest videopodcast amb tot aquest equip d'UniAct i amb l'ajuda també i el suport de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament. Per nosaltres és important fer un podcast d'aquestes característiques per justament posar veu a què és la cooperació, que ens ho puguem preguntar, que pugui arribar a l'àmbit universitari també tot aquest discurs que hem portat fins aquí, perquè des de casa vostra, des de les universitats, us feu el vostre propi imaginari de què és la cooperació i com podeu aportar el vostre granet de sorra a la societat en la que vivim. Moltíssimes gràcies també a tot l'equip tècnic, a Soroll de Fons, per enregistrar tots aquests 5 capítols. Em fan moviments així amb les mans des de l'altra banda de la finestra, que estem fora de temps. Moltes gràcies i de veritat que ha estat un plaer. Esperem que aquest sigui el primer de molts videopodcasts orientats a la cooperació al desenvolupament, a la justícia global, perquè sí, un altre món és possible i el podem construir entre totes.